La primera tasca que hem realitzat per a dur a terme la evolució de la nostra biblioteca ha sigut realitzar la classificació dels fons mitjançant la classificació decimal universal, que és per matèries. Tot l'esforç de la gran quantitat de materials que havíem de rebutjar a la nostra biblioteca. Podem observar diferents teixells de colors en funció de les edats. Els nostres alumnes, a banda, també han col·locat un codi de barres per poder fer la identificació dels llibres. Què ens queda per fer? Ens queda acabar de fer l'esporgada dels fons, finalitzar la seva incorporació a la base de dades, dinamitzar la biblioteca i començar amb el servei de préstec. Hola, bon dia, sóc Juli Trujillo i formo part d'aquest projecte de la biblioteca i sóc el responsable, el que m'encarrega de gestionar tota la part del programari del software de la biblioteca de junt als alumnes de quart de l'ESO. Per a gestionar digitalment els llibres de la biblioteca del col·legi, hem realitzat un software utilitzant el llenguatge de programació Fiton, a més de crear la base de dades dels llibres en què han col·laborat els nostres alumnes. Hola, sóc José Vicenta Clara, alumna de segon de l'ESO, i em va aparèixer molt interessant la visita que vam fer a la biblioteca Constantí Llombart perquè em va ajudar a saber com classificar els llibres. Hola, sóc Guillem Muñoz, alumna de quart de l'ESO, i m'ha paregut molt interessant poder incorporar els llibres a la base de dades i elaborar els teixells.